Compartim este temps de pioneros de la psicologia amb dos psicòlegs que han desenvolupat la seva activitat professional conjuntament durant molts anys, encara que evidentment cada un d'ells té la seva pròpia trajectòria professional. Els presenta a Isidre Manzanet, psicòleg, diplomat en pedagogia per la Universitat de València i mestre de GB. És un psicòleg que treballa a la Diputació Provincial de València, que és secretari de la Societat Valenciana de Psicologia, membre de moltes societats científiques i un expert en l'escola inclusiva i d'atenció a la diversitat, educació de persones sordes i d'altres patologies. En el seu exercici com a psicòleg ha tractat i tracta també adolescents i adults en el centre Estel, del que és fundador i codirector. I a més té una amplíssima experiència com a formador de formadors en l'àmbit docent i a banda impartir cursos d'especialització per a psicòlegs, pedagogs i professors i treballadors de l'àmbit de l'educació. Ara també vull presentar-los a Gaspar Izquierdo Ros, psicòleg, com dic, i ell destaca en el seu currículum que el dia que va complir 5 anys va ser quan va anar per primera vegada a escola, i ho diu en la primera línia, no? I ho diu, suposa, i ara també ell ho confirmarà, per a remarcar que des d'aquesta data l'escola ha estat un constant en la seva vida. Llegint coses de la seva activitat, doncs he pogut esbrinar que, evidentment, a banda de psicòleg és mestre, va fer cursos de pedagogia i es va especialitzar en psicologia escolar. I és un pioner, diguem, de les persones que ha treballat en els gabinets psicopedagògics especialitzat en persones sordes i elaborant projectes o amb projectes, treballs formatius, pioners, com dic, abans que fins i tot es redactara la llei d'integració de minusvàlids de l'any 1980. Són alguns dels apunts que faig i, evidentment, la pròpia presentació ja va centrant el tema del per què aquesta entrevista conjunta a dues persones en una especialitat tan concreta de la que ja comencem a aprofundir. I sí que m'interessaria que, primer que res, Gaspar o Isidre, ens comentàrem la seva primera aproximació a la psicologia, d'on ve, i després ja anirem aprofundint el per què el tema de les persones sordes. Qualsevol dels dos. Molt bé. Jo estava interessat, probablement quan em vaig portar a fer psicologia, els meus interessos anaven per temes que tenien que veure amb la llengua. Nosaltres ja vivim en una societat que aleshores ja diem allò del bilingüisme, però curiosament en aquells moments trobéssim en els escrits de Rafael Vinyoles, d'Ara Sil, i entenguérem que allò del bilingüisme era una qüestió que ací no tenia estrictament una aplicació científica. Ells acunyaven el terme de diglòssia i el conflicte lingüístic que apareixia per una llengua dominant, etc. És a dir, tota aquesta problemàtica del llenguatge, d'alguna vessant psicològica, hi haurà ahir. I d'alguna manera, aquesta era la qüestió en la qual jo arribo a la Facultat de Psicologia i allà, evidentment, ens trobem en les teories de Piaget, en el tema del que suposava l'adquisició del llenguatge, tropecem també en Vygotsky, que té que veure en els processos de llenguatge, i des d'aquesta perspectiva del llenguatge aprofundim en el que eren bàsicament aspectes de la psicologia. I mira, però estant en aquesta situació vaig tindre l'oportunitat de poder treballar o poder assistir a una institució que estava aquí a València, que era l'Institut Valencià de Sords Muts, que en aquell moment seria a Xina, i pareixia que la possibilitat de treballar aspectes del llenguatge en persones que no el tenien, ja serien sords muts, perquè verdaderament la possibilitat de parlar en aquell moment en la institució aquella era bastant deficitària, eren persones que tenien uns processos, diguem, cognitius estables, i dic, bueno, què passa en el llenguatge, en aquesta situació lingüística? I estant en aquesta institució, ja vaig coincidir allí en Gaspar, que d'alguna manera també estaven vinculats a un moviment important, el moviment de cooperació cooperatiu d'Escola Popular, del que eren membres, i coincidirem allí en aquesta institució. Els inicis de la psicologia serien un poc... Està bé per centrar. I en Gaspar, com es va donar, Gaspar? Psicòleg, mestre... A mi, jo soc mestre, me dedico... Vaig tindre sort a nivell que ha tingut la possibilitat de treballar en diferents àmbits educatius, com a mestre. Jo bàsicament me trobo més mestre que res. I la psicologia ha sigut afegit com a un complement que li dona qualitat, reflexió a la pràctica diària.
En este caso, yo soy mestre, estic en interí, he treballat en unitàries, vaig estar en la campanya d'alfabetització, vaig estar en la primera promoció d'educació especial, podríem dir, que es deia pedagogia terapèutica, i vaig tindre la sort de treballar en xiques deficients en el barri de Torrefiel. Me recordo que va vindre en una visita José Luis Pinillos i va dir, uf, quantes coses tindremos que aprender para poder trabajar bien con estos niños. Un senyor, en la seva formació, jo tindria 20 o 23 o 24 anys, no? Lo que sí que va ser que jo lo que volia és millorar la meva tasca com a professor i per això vaig fer pedagogia i vaig fer psicologia a Madrid perquè així no hi anava. Anava a exàmens i tot el... I això em va suposar pues, profundir en l'àrea educativa de la que jo em trobava més segur, que era la de mestre. I això m'ha llevat a tindre, pues, ser professor en un institut i també, com deia Isidre, en processos formatius. En aquest cas, la psicologia ha sigut pues, un pas a partir de la meva vocació, podríem dir, de mestre, que no ho ha llevat mai. En aquest cas, podríem dir que aquesta trajectòria des de 5 anys, que tu dius l'anècdota, jo vaig a l'escola als 5 anys, el dia que complís 5 anys, i encara estic en l'escola. Vull dir, jo no dono classes, directament a lo millor ara en xiquets, però sí que estic vinculat en la formació de mestres, mestres joves, aportant pues, les iniciatives que considere a partir d'aquesta reflexió des de la pràctica, que és el que ens ha donat conjunt. Entonces, el fet de coincidir en una institució és dos, que procedien d'un moviment de renovació pedagògica que la base és el treball cooperatiu, ens va aportar el incorporar l'aprenentatge cooperatiu com a element bàsic de la nostra tasca, tant a nivell de treball directament en els nanos, en els pares, en els companys, en els processos formatius. I això és un poc l'inici del procés. M'imagino que en el moment en què vostès decidiren d'alguna manera aplicar els seus coneixements a una especialitat tan concreta com era atendre xiquets sords i muts, no és que fora una, diguem, una expectativa professional molt, diguem, per a guanyar molts diners, com aquell que diu, no? Suposa que del que estem parlant de fa 30-35 anys, si ja era difícil treballar de psicòleg en aquesta especialitat, seria un camp absolutament desert, no? Sí, sí, el tema... Jo crec que, clar, la vida ens va portant a situacions en les quals pues, tens coses on pots triar i vas fent eleccions, i quan elegis una ne vas deixant les altres quantes, però bueno, la elecció que farem va ser també conjuntural. En moments que nosaltres ens tropecem en aquesta institució, és un moment políticament important en la història d'Espanya i condiciona també totes les nostres vides. Aleshores nosaltres ens tropecem allí en un tipus d'institució complexa i tenim l'oportunitat, per el canvi polític que aleshores se donava en Espanya, de promoure un canvi institucional que jo crec que ha sigut definitori no només en el que ha sigut en València, sinó també molt bé en el que té l'estat espanyol, perquè podem dir que ha sigut paradigmàtic, és a dir, la situació d'una institució com la que allí hi havia, una situació pues, molt, diguem, molt anclada en accions passades. Nosaltres, l'aportació de la psicologia és importantíssima. A més d'aquests autors, com he dit, n'hi ha més autors, estàvem parlant des de Piaget, de Vallon, de Vygotsky, i també és important reconèixer l'acció que nosaltres teníem quan llegíem a Vallon, perquè entroncava la base fisiològica en els processos de l'emoció. Vallon. La base fisiològica en els processos del llenguatge, Vygotsky. Vygotsky arriba, proposa la idea del gest vocal, que és un gest vocal que se transforma comunicatiu. Totes aquestes coses nosaltres les sabíem, les parlàvem, les coneixíem. I després van tindre la gran sort també de conèixer a Miquel Siquan en la seva escola, en la psicolingüística de Miquel Siquan. I des d'aquestes perspectives es trobàvem en força de poder canviar una institució que, verdaderament vist des de fora, era molt complexa, molt difícil. És a dir, d'una situació de personetes, xiquets i xiquetes, en un règim d'internat que acudien de totes parts d'Espanya, doncs allò era una perspectiva que no entroncava en la idea de psicologia que nosaltres teníem, que era una psicologia que tenia que veure en una base fisiològica alterada, evidentment, que era la sordesa, però també en una base
social necessària i que d'alguna manera no s'estava donant en aquesta institució. I suposa que també en l'objectiu dels dos, o individualment i després conjuntament pel treball que han desenvolupat junts, com hem dit al principi, el que podria haver en el rerefons és trencar aquesta situació de desigualtat educativa en la que estaven els xiquets sords en aquest moment, no? Que jo crec que és un poc l'epígraf genèric del seu treball. Sí, jo crec que aquesta és la idea. Nosaltres seguim prou, així com Isidre ha citat una sèrie d'autors, Vygotsky i demés, hi ha una altra persona interessant que és Freire i Freinet. Freinet diu que hem d'anar a una societat no d'adaptació, sinó de transformació. Hem de transformar la realitat. Nosaltres tropecem allà en una institució de molts xiquets i molts xiquetes, cada un del seu lloc, que després s'han d'anar als seus pobles, seran desconeguts. Com a anècdota puc dir que els nanos, jo vaig tindre de ser mestre, abans de ser psicòleg, vaig ser mestre de xiquets xicoters, vaig tindre la sort de ser el primer mestre que va tindre una aula de xiquets i xiquetes juntes, mixte. Això fa 4 dies, vull dir jo que vaig tindre la possibilitat de facilitar la creació d'uns tallers professionals de sords, no? I en aquesta coyuntura, la realitat ens deia que allò no era. I va ser potser una anècdota, a partir de l'anècdota pots treure una categoria, no? L'anècdota, per exemple, era que els professors aquells tota la vida dedicats a sords dien. Que curiós, els xiquets quan se'n van en juny parlen menys que quan tornen en setembre dels seus pobles. I ho dien com una cosa natural. I aquesta reflexió des de la pràctica, en Val d'Urge, si això, l'objectiu d'aquesta institució és que els xiquets parlen i quan no estem parlen més, vol dir que el model no funciona. I això va ser una de les reflexions que vam fer de transformar aquesta realitat. I la conjuntura va ser apropiada, un canvi polític, d'estructures, i això facilitar. Això no vol dir que va ser fàcil, perquè en el context general de tot l'Estat continuaven sent de centres específics, de sords, interns, fins avui que encara existeixen. Nosaltres sí que vam tindre la possibilitat, d'una manera suau i planificada, transformar aquesta realitat fins a convertir-la avui en dia, que avui en dia no hi ha centres de sords en la província de València ni en tota la comunitat valenciana, sinó que sí que avui en dia naixen, se detecten prontes i tot el sistema sanitari i educatiu facilita aquest procés d'integració a través del que ara comentarem, el procés. A quantes persones hagin d'anar convèncer al llarg de la seva trajectòria per a trencar aquestes barreres? En realitat nosaltres que veníem des d'una situació, ja dic, de convenciment que la situació era possible que se moguera, el plan és un plan que té un caràcter, jo crec que científic, i normalment aquestes situacions acaben resolent-se. És a dir, nosaltres iniciem un cens de població sorda per saber on estem. És a dir, això són dades. Anem a posar-se a veure què passa en la població sorda de la província de València. Nosaltres treballem per a la Diputació, és una Diputació provincial, per tant, acotem l'àmbit provincial i anem a veure què passa allí. La situació de les dades és important, però encara era més important allò que nosaltres preveiem que anava a ocorrir. Per a fer un cens, fórem capaços de posar en bona sintonia a una sèrie d'institucions. És a dir, quan nosaltres promovem el cens, la documentació ve avalada per la Diputació de València, ve avalada per la Inspecció Tècnica Educativa, per els inspectors, i ve avalada per Sanitat, en el seu moment el que tenia l'opció de poder-ho fer. Per tant, quan arriba la documentació als pobles, als centres i als centres de salut, als metges, que aleshores tampoc eren centres de salut, perquè parlem de l'any 82, és a dir, que la situació global era la que hi havia, aleshores, d'alguna forma, aquesta documentació venia avalada i, per tant, les respostes, diguem que tenien una validesa i tenien un lloc de recepció. Jo tenia que anar a el que era l'antic col·legi de sords muts i que en aquell moment s'estava transformant i se li denomina l'Institut Valencià d'Audiofonologia. Per tant, el lloc on anaven a rebre aquestes dades estava també aclarit. Clar, nosaltres es vegérem en la situació que detectàvem una població sorda i s'adonàrem que no només eren els sords que estaven institucionalitzats, sinó que ja hi havia persones en sordesa que estaven fora de la institució i curiosament eren majoria i curiosament no tenien una atenció especialitzada, per dir-ho d'alguna manera. I aleshores proposem, el cens el tenim així, però què fem en això? Una acció directa d'atenció. Per tant,
organitzem un programa d'estimulació primerenca, que avui dia continua existint, però el posem en marxa en aquell moment. Posem en marxa un altre programa que era d'atenció a les persones sordes, és a dir, aquelles persones que estaven ja a les escoles i tenien que tenir aquesta atenció i els que pogueren anar venint, i posarem en marxa un altre programa, un tercer programa, que tenia que veure en l'atenció, l'assessorament a pares i professors. És a dir, en aquesta estructura, el tema de la institució anava a remoure's, és a dir, perquè estaven donant una sèrie d'opcions que eren viables per poder anar superant les situacions de les persones sordes que anaren acudint allí. Per tant, tota la qüestió del diagnòstic metge, els metges ja tenien un lloc on dir, bueno, quan aquest xiquet té una sordesa, ha d'anar allà. I allà ja tenia una acció, diguem, des del punt de vista psicològic i pedagògic, per a poder intervenir. I començant en aquest tipus d'accions, doncs això d'alguna forma va diversificant l'atenció a la persona sorda i els processos de la institució, doncs poquet a poquet, van anar derivant. La institució és un referent, és una institució pública que diu molt a favor d'ella per la sensibilitat de posar els recursos necessaris perquè les seves iniciatives puguin arribar a bon fi, però l'experiència professional seva és una illa, és un oasi dins del que és la resta de la comunitat o d'Espanya? O ha anat trencant fronteres? Nosaltres trencarem un poc perquè la idea era que hi havia uns passos mínims, no? Nosaltres primer convencem els metges i els metges ens els envien els xiquets el més pront possible, potser els mesos o només naixer ja es detectava. A partir hi havia una intervenció tècnica de col·locació d'audífons, d'estimulació auditiva, li oferíem un servei d'estimulació primerenca en especialistes i un treball als pares. Nosaltres sempre hi ha hagut una línia conductora de treball als pares. De tal manera que els pares mentalitzaven perquè els xiquets, en lloc de tindre-los en casa, anaren a la guarderia, a les escoles infantils, junten el model ecològic de viure on viuen, on anaven els altres germans. Això creava ja un procés més natural, no? I de fet els nanos ja no trencaven i no es plantejaven ja del final de la província d'Albacete o d'Alicamp tornar així perquè veien que podien tindre una atenció. Això va ser crear un equip de logopedes, que va costar també, perquè l'administració és el que costa aquestes coses, per a distribuir-les en determinades zones estratègiques perquè en lloc de vindre a València els pares pogueren anar a Xàtiva a determinats llocs per atendre aquesta atenció. En aquest cas, combinaven la formació dels logopedes, la distribució de recursos estratègicament per la província, al mateix temps que donaven formació als mestres que tenien un xiquet sord en la seva aula. I això ens ho facilita també la conselleria en aquell moment, que va ser sensible a aquests processos. Per exemple, quan un mestre demana uns cursos de formació, li demanen currículum i normalment donaven als que més recursos tenia i més formació, anava el primer en la llista, nosaltres al revés. Això va ser trencar esquemes. Si un professor està interí, que està en la Vall d'Albaida i no té formació, i se té més necessitat per a poder atendre dignament a aquest xiquet sord que un altre que té més formació, els cursos canviaven la panoràmica. Això va crear uns professors motivadíssims. Varen tindre ocasió també de connectar amb un professor de la Universitat de Bolonya, que es deia Andrea Canevaro, que casualment el fitxarem així per vindre a algunes sessions i ens va portar una orientació científica, podien dir, de com es podia fer una integració a partir d'un model ecològic. I això va ser el que va crear tota una relació de tal. De tal manera que al poc de temps la conselleria ja va assumir l'atenció de logopèdia, no tant la Diputació, que no té una finalitat directa d'atenció educativa, sinó que ja va crear una red tant de serveis psicopedagògics com d'atenció logopèdica en les diferents comarques. Però això no va ser fàcil. Tenim la sort també que després la trajectòria també que va adquirint el país i la societat en general, va també se promouen decrets d'integració, aparegué la LISMI, després aparegué el decret d'integració en l'any 82, diguem que nosaltres iniciem uns processos, però després van, diguem, es fan ja des d'un punt de vista també més general, és a dir, el que està ocorrent a València després per els decrets d'integració va ocorrent també a la resta de l'estat espanyol, per tant, els xiquets que estaven així i que no eren de València podien retornar a les seues províncies d'origen perquè d'alguna manera això s'estava fent d'una manera ja general. Si ens situem en temps real, hem conegut la trajectòria i els inicis i la seva pressió professional per anar introduint nous models, si ara ens situem en temps real,
Vostès quina valoració fan? Hi ha algun problema que s'ha de continuar resolvent o hi ha una normalització en este sentit davant dels xiquets sords? Mira, en el tema de lo que és pròpiament l'atenció a la persona sorda, nosaltres treballem bàsicament de manera profunda ahir, entre l'any 82 i 86-88. És a dir, una vegada n'hi ha una estructura formada, també és cert que les estructures són difícils de fer, però quan estan fetes són fermes. I aquesta estructura se manté fins avui. Poden haver una sèrie de variacions, evidentment, se sap que canvien els polítics, canvien les tendències, canvien tal, però bàsicament se manté que l'atenció a la sordesa és la que l'instaurarem nosaltres, és a dir, se detecta la persona, acudixen ara mateix a lo que és l'IVAF i allí se'ls dona ja una intervenció professionalitzada dels àmbits que li corresponen a aquestes criatures. Això ara mateix se fa des d'una unitat tècnica que nosaltres antigament tenia un altre nom, però bé, això són diferents postures, però bàsicament l'atenció és així. De manera que, clar, quan nosaltres comencem en programes d'intervenció de xiquets menudets, de simulació primerenca, com que van creixent, avui dia tenim intervencions en persones adultes que poden estar ja inclús han arribat a la universitat. Per tant, aquest és un punt de referència. I per el que comentava Gaspar, la Diputació assumeix una posició, però està en referència a qui realment li correspon. És a dir, l'IVAF, l'atenció a la persona sorda, té ahir un referent, però bàsicament l'atenció l'està fent conselleria perquè té els seus professionals, els logopedes, i després nosaltres tinguérem també molta sort en el que són els gabinets municipals, perquè s'apoyàrem en l'acció dels gabinets municipals per poder que en els pobles on les persones arribaven en una problemàtica pogueren estar ateses. Entre el 82 i el 86 se fa aquesta estructura i nosaltres des d'aquest moment ens dediquem a seguir implementant situacions que es pareixien interessants, ja no només per a la sordesa. Estem fent ja una reflexió del que aleshores es denominava escola integradora, que avui coneixem per escola inclusiva, i és una trajectòria també, i allò que estàvem fent en una població concreta, perquè ens tocava, perquè era la Diputació, s'encarregava de persones sordes, nosaltres l'expandim a persones, a la persona en general, i per això fundem el Centre Estel. I aleshores des del Centre Estel rebem una altra sèrie d'input, és a dir, ja no estrictament sords, allà no venen persones sordes, sinó persones que tenen una altra problemàtica que les atenen des del punt de vista de la psicologia, com una consulta de psicologia, però basant-nos en un model, en un model ecosocial, i basant-nos en la reflexió que té a veure amb la inclusivitat. I seguim formant persones a través del que fou els màsters de logopèdia. El problema està que ara mateix, jo a vegades comento, tu quan dones la llum de matí i obris l'aixeta i l'aigua, consideres que això és de generació espontània, no, les coses n'hi ha un procés, és a dir, ara ho contem fàcilment, però això ha hagut un procés perquè això es faci. Resulta que no n'hi haven especialistes. Jo he tingut la sort de ser de la primera promoció de moltes coses d'aquestes, no per vanagloria, no, sinó per la realitat, primera promoció de pedagogia terapèutica, perquè no n'hi haven especialistes, primera promoció d'audició i llenguatge. En l'any 70 no n'hi haven especialistes de logopèdia. Com no n'hi havia aquesta formació, caldria formar-la, i com l'estructura no ho facilitava ni el Ministeri ni la Universitat, nosaltres facilitarem aquest procés. Fèrem un conveni en la Universitat i la Conselleria, facilitarem aquest conveni perquè es crearen un lloc de formació d'especialistes en logopèdia en l'àmbit escolar, no? I iniciar més processos de formació de professors perquè l'escola tingui els professionals adequats, però no anar el nano a treure-lo i llevar-lo, sinó que apropar els recursos al medi on estaven els xiquets. I això crearen els primers titulars de logopèdia a partir de la Universitat i la Conselleria, fórem els directors i els coordinadors d'un màster de logopèdia que no existia, de formació de professionals, tant des del punt de vista educatiu com a clínica i demés, des d'una àrea educativa, però d'una àrea de formació, i facilitaren aquests processos de formació a partir del Centre Estel, que ens donava la perspectiva no restringida exclusivament de la sordera, el xiquet sord, sinó de qualsevol persona que tenia qualsevol dificultat d'estar integrat en el seu medi normal a partir de què? De la formació de pares, de formació d'especialistes, i nosaltres teníem la gran sort de poder desplaçar-nos a centres, als instituts,
parlar amb els professionals que ens manifestaren la seva problemàtica del xiquet que tenia dificultats i des de la nova perspectiva facilitar els processos d'integració i d'intercanvi dels professionals d'una manera natural i d'una manera, podíem dir, molt, molt de sentit comú. No? I en aquests moments, aquest interès que vostès s'han anat detectant per part dels centres d'acudir al Centre Estel o a l'Institut Valencià que vostès tiraren endavant, des del punt de vista del centre educatiu privat, existeix la mateixa demanda o sensibilitat o interès per resoldre o diguem, d'alguna manera, millorar la qualificació dels seus professionals com des dels centres públics? Està igual, té? Sí, també hi ha una trajectòria llarga, també hi ha moments, però bàsicament nosaltres tenim, jo crec, que una experiència bastant contrastada, que en el moment que apareix la persona, quan s'assumeix la persona, els problemes es resolen. És un poc el tema. És a dir, pot ser que sigui difícil que un arribi a tal situació, però si s'arriba, normalment nosaltres podem dir que hem trobat professionals en disposició de voler resoldre la situació que tenen. Sí que és veritat que nosaltres apliquem un model interessant i que avui dia estem en això també, ara suposo que tindrem encara temps de poder comentar-ho. El tema del model d'intervenció psicològica és molt, molt important per a nosaltres i crec que això ens ha facilitat també les coses perquè quan arribem a un centre, siga públic o siga privat, la idea és la persona que estem valorant allí, que és el que està passant. I ja no tenim el model clínic d'intervenció, nosaltres aquest model l'hem rebutjat des del principi que comencem a actuar, considerem que és un model adequat, per a el que és adequat, i considerem que la tasca que nosaltres tenim endavant, el millor ecosocial ens dona millors ferramentes per poder intervenir. Aleshores, en els centres on s'hem trobat, a l'aplicar el model, diguem que les persones que hem tingut que treballar, professors, logopedes, professors de pedagogia terapèutica, els pares, aleshores el model es dona més confiança des de la nostra perspectiva i més garanties que les coses es van a resoldre. El model ecosocial bàsicament té a veure amb processos d'interacció. Doncs anem a fer servir els últims minuts per a ampliar un poc la descripció d'aquests nous models formatius en els que estan treballant i que són d'alguna manera el futur per a aquesta especialitat. Jo crec que ara en aquests moments el procés de SOS està ja acotat i hi ha una estructura, jo crec que això ja funciona pel seu camí, però sí que és cert que en aquests moments hi ha un fracàs escolar generalitzat, hi ha una falta de satisfacció generalitzada sobre el sistema educatiu i jo crec que nosaltres estem un poc en la línia d'aquest procés de transformació a partir de la nostra experiència. I la nostra experiència ens diu que avui anem a un model d'educació inclusiva. Educació inclusiva vol dir que cada comunitat ha de resoldre els problemes educatius sense traslladar-los a un altre lloc. Jo, venint així, estava pensant, potser em pregunten quin somni tindries, i potser podria ser trencar, per exemple, el transport escolar. Imagineu-vos que en aquest moment no hi haguera transport escolar. Suposaria que els centres, tots els nanos d'aquest centre, tindrien que anar caminant al seu col·legi. Això creava unes relacions de pares, de xiquets, l'ecosocial. És a dir, cada grup, cada zona tindria els recursos adequats, tant des del punt de vista esportiu, educatiu, etcètera, etcètera, i facilitaria la implicació de la comunitat educativa dins del procés educatiu, no? Però nosaltres estem en aquesta línia, una cosa molt novedosa i que estem en col·laboració i anem a implementar últimament més és el que es diu comunitats d'aprenentatge. Comunitats d'aprenentatge és un model renovador educatiu que a l'estat espanyol hi ha més de 100 i escaig col·legis que han assumit aquest model, que va un poc en la línia ISA, és que cada societat ha de tindre recursos i trencar un model, jo mestre en la meva classe, faig el que em dona la gana i suspèn i tal, no, trencar i compartir aquest poder. Jo crec que estem en un moment que la institució escolar ha de reflexionar i transformar els mecanismes de poder que hi ha en l'escola, redistribuir-los, però l'educació és més que els professors, més que els alumnes, més que els professors, vull dir jo. En aquest model jo crec que sí que hi ha unes ferramentes renovadores interessants que jo ja estic jubilat, però penso que és important aportar aquestes iniciatives. Sí, nosaltres tenim ara la sort d'aprofitar la plataforma de formació de la Diputació de València i des d'aquesta perspectiva el que suposen és plans de formació contínua, de formació interna, ens dona possibilitats de treballar en els municipis. Per tant, el que comentava ara Gaspar, des de la formació, fem un tipus de formació interessant
perquè aquest tipus de reflexió se fa des de la pràctica, des de les problemàtiques de cada municipi, però és interessant perquè com que els grups són rics, són variats, són heterogenis, n'hi ha un contrast de persones formades, perquè tots són psicòlegs, o són treballadors socials, o són educadors, són persones formades que aporten les seves pròpies experiències i aquests cursos de formacions en el que estem fent és intentar el que Gaspar ha definit específicament per a l'escola, traslladar-ho també a la societat. La inclusivitat, la inclusió, no és un model que té que veure amb l'escola, sinó que és un model que té que veure amb la societat, té que veure amb la diversitat, que està en la societat, té que veure en l'aprenentatge i en la participació, que està en la societat, és democràtic perquè no se pot, és a dir, té que ser just i no democràtic en el sentit que tots tenen que participar. I això és una qüestió que des de les perspectives formatives que ara estem implementant, estem en aquesta fase. I aquesta reflexió sobre l'acció comporta després els paràmetres que els incorporem a aquest model ecosocial, que és una perspectiva interessant, jo crec, per a l'acció de la psicologia, no només en l'escola, sinó també en l'àmbit municipal o en definitiva en l'àmbit social. I de fet, nosaltres ja últimament duguem uns programes en els gabinets psicopedagògics diversos anys que se trobem una vegada a l'any, durant un determinat, que fem una reflexió des de la pràctica en tal de modificar la nostra pràctica de psicòlegs, pedagogs, treballadors socials, de cara a la intervenció a nivell comunitari, d'intercanvi d'experiències, i això està donant un... Però, a més, també a nivell de professors. Estem duent durant dos o tres cursos ja professors interins que pareix que són els més abandonats i estan enganxant-se en un procés de reflexió des de la pràctica educativa, intercanvi d'experiències, i estan motivats a nivell de modificar la seva trajectòria professional. O sigui, que n'hi ha una alternativa de motivació del professorat interessant, del professorat, del psicopedagog, i el que diu Isidre és que transcendís l'àmbit escolar. És a dir, quan un gabinet psicopedagògic planteja una acció en el seu municipi, una iniciativa que estem intentant, a veure si continua, és crear una universitat de pares d'àmbit municipal. Perquè sí que n'hi ha escoles de pare, cada col·legi fa una sèrie de coses, no, d'àmbit municipal, inclús aprofitant les noves tecnologies, com crear una plataforma perquè els pares expressin les seves dificultats, que els especialistes faciliten l'intercanvi i sobretot aprofitar els recursos grans que té la societat que no s'utilitzen dins de l'àmbit educatiu. Jo ara mateix, a l'estar jubilat, estic en una associació de professors d'universitat jubilats. Doncs no se pot imaginar la quantitat de recursos que estan perdent-se d'aquestes persones que han tingut una trajectòria professional riquíssima, que simplement a lo millor dedicant-li unes hores a la setmana a nivell simplement de seguiment i d'orientació o acompanyament en els processos educatius de gent d'institut. Vull dir, que jo crec que estem en un moment de canvi interessant i el que diu un poc Freire, aprofitar les dificultats com a elements inclús dinamitzadors d'una transformació més global. Sí, estem fora de temps, però sí que volia aprofundir en un aspecte del que vostè mateixa, Gaspar, estava comentant, però també li ho traslada a Isidre, i és el tema de l'àmbit de la família. No? El seu treball, evidentment, és com a professionals o psicòlegs, han sabut aglutinar altres col·lectius professionals, tot i que a vegades això suposa entrar en rifirrafes de competències o de cada un a veure què és el que ha de fer. No? Jo soc pedagog, jo soc psicòleg, jo soc mestre, etc. Però m'interessaria una reflexió respecte a el que ha guanyat la família com a nucli essencial amb el treball que vostès han fet. No? Jo torno a insistir en que en el marc del model ecosocial les problemàtiques interprofessionals s'alleugeren moltíssims i aleshores la participació familiar és molt més factible i en quan les persones se senten implicades en un procés, tot és més favorable. Aleshores nosaltres, igual que hem treballat en professionals, hem treballat en pares i ara mateixa l'acció que tenim és traslladar això no només a la nostra acció particular, sinó que se poguera fer a nivell de municipi, inclús de municipis, perquè nosaltres ara mateixa, des de la formació que estem fent des de la Diputació de València, des d'aquesta formació podem també coordinar els municipis. Per tant, els mateixos professionals, que moltes vegades n'hi ha això molt bé que has definit, no? Jo soc tal, el meu rol professional, la família, no sé què, és que, bueno, doncs aquest tipus de qüestions, emmarcar-les és importantíssim. L'atenció a la diversitat, ja no només per la persona sorda, que és que per algun moment hem començat a parlar, l'atenció a la diversitat en la societat en la que vivim necessita d'un debat permanent, d'una reflexió permanent, i ahir han de participar també les famílies. Si creem estructures, millor. Si aquestes estructures es poden anar fent en municipis,
millor. I si no, doncs hasta on es puga. Les coses no són mai maximalistes, són doncs, com Machado, no? Se hace camino a andar. I sempre estem renovant-se. Sí, no? Sí, sí. Pues os doy las gracias y la enhorabuena por la suya trayectoria y por la participación en esta serie. Muchas gracias por donarnos la opción. Y al felicitar al Colegio, el Colegio de Psicólogos, que pensamos que es una iniciativa interesante porque todo lo que hacen por la profesión, una profesión jove, pero una profesión yo creo que estimulada, y esta oportunidad que nos dona el Colegio de Psicólogos, pues está muy de agradecer. Felicitar-vos. Muchas gracias.